De vosotros hoy en el escenario os he encontrado cansados, porque no descansáis, porque no dejáis de hablar, porque no dormís, porque sois unos indisciplinados. No sé por qué tengo tanto sueño. Bueno, sí, porque nos fuimos a dormir a las 5. Muy bien. Estoy deseando tener la terapia del sueño esta. Trabajo con personas que tienen este nivel y quieren llegar más arriba. Hay un momento que ya es tan bueno el nivel que para llegar arriba con los mejores tiene que todo funcionar muy bien. Trabajamos mucho el entrenamiento invisible, la academia invisible. ¿Qué pasa fuera de los focos? Cuando se apaga todo, seguís entrenando. Y es una parte súper importante. Quizás es la formación, la asignatura que vais a tener más importante durante este tiempo que pasaréis aquí en la academia, el descanso. Por eso pasáis alrededor de unos 33 años de vuestra vida con los ojos cerrados. Y diréis, qué pérdida de tiempo. Depende de cómo durmáis, la vais a vivir mejor o peor. Depende de cómo durmáis, vuestro rendimiento a la hora de cantar en el día a día va a ser mejor o peor. Doctor, com ens afecta el canvi d'horari? Alguns afectarà molt més que d'altres. La gent gran, els adolescents, la gent que té insomni, aquests patiran les conseqüències d'un canvi una mica absurd. Sí? Però dormirem menys, com heu dit abans, menys, dormirem menys. Però també dormirem pitjor i amb més dificultats. Sí. Avui hem quedat amb l'Oriol, un especialista del son, perquè ens ho expliqui. Oriol, què podem fer per anar a dormir? Primer hem de pensar en la paraula dormir i pensar que dormim en un dormitori que té que ser un palau del dormir. Té que estar molt ordenat, poques coses, pocs llibres, pocs papers, res de tele, si pot ser l'ordinador també fora de l'habitació. I després també entendre que dormir no és com un interruptor, que apaguem i passem d'estar desperts a dormits. És un procés difícil i l'hem d'ajudar, amb rutines. Aleshores, intentar cada dia fer el mateix. Sopo, em dutxo, em poso el pijama, preparo la bossa pel dia següent, me'n vaig, llegeixo i a poc el cervell reconeix que és el moment que toca dormir. Oriol, què passa quan dormim? Quan dormim és com baixar per una escala. Cada esglaó té una funció. Comencem per la vigília, estem desperts, d'acord? Però cuidado, quan estem desperts ens passen coses i sentim emocions. Aquestes emocions les anem carregant. Baixem a la fase 1, ja veurem què passa amb aquesta motxilla de les emocions. En aquesta fase no estem ni dormits ni desperts. És aquell moment que estàs al llit i et venen pensaments estranys i a vegades el cos ens fa petits sotracs així. Baixem. Anem-hi. Aquí sí, aquí ja dormim. Fase superficial del son, d'acord? Però aquí, si tu sents Irene o algun soroll, avui ens visita l'Oriol Mercader, que és psicòleg esportiu, i ens parlarà de la relació entre el món de l'esport i el descans. Explica'ns una miqueta, sisplau. Bé, doncs cada cop veiem més que el tema del descans l'hem d'introduir en l'entrenament. Fins i tot estem veient que, com ara així la gent té la consciència que per fer una marató s'ha de fer una prova d'esforç, si vol aconseguir el seu màxim nivell, s'ha de fer un estudi personalitzat de com és el seu son, els seus ritmes circadians i adaptar el seu dia a dia dintre del que pugui, els seus entrenaments dintre d'aquestes característiques personals que té ell amb el son. Solar, bueno, quien conoce muchas técnicas conductuales para combatir el insomnio es el psicólogo especializado Oriol Mercader. Oriol, suerte que has venido porque necesitaba un especialista para conseguir dormir. Hoy en día ya tenemos bastantes técnicas para poder mejorar esto. Y podemos hacer un camino, una rutina de actividades más activas a menos activas y poco a poco el cerebro vaya diciendo, oh, mira, ahora toca dormir. Te haces una ducha para regular la temperatura, que no esté demasiado fría el agua, te limpias los dientes, cierras las cortinas, pones los cojines como a ti te gusta, lees tus páginas que más o menos acostumbras a leer y aquí ya tendrías una rutina muy fácil para que el cerebro poco a poco, a base de repeticiones, entienda que lo siguiente es desconectar del día. L'Oriol Mercader, que és psicòleg esportiu. Bona tarda. Hola, bona tarda. Dèiem que fa patir moltes vegades Rafa Nadal quan el veiem explicar el dolor que pateix, però que tot i així vol continuar competint. Ell ha fet bandera pràcticament d'aquest patiment. Creus que li està costant trobar un punt final i d'admetre que potser aquest dolor ha de ser el que posi punt final a la seva carrera esportiva? En el seu cas no crec que sigui un patiment viscut com una cosa dolenta, sinó que al final aquests jugadors, dintre dels seus valors, el tema d'autosuperació i els hi omple. Per tant, no crec que sigui una cosa que ho estigui realment patint, sinó que en el seu cas ja ho té integrat i és el seu dia a dia.
Doncs ampliem tots aquests conceptes amb l'Oriol Mercader. Ell és psicòleg esportiu. Oriol, què tal? Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Gràcies per venir al Via 15. No, vosaltres. Estem en una època d'allò que se'n diu psicologia positiva, si vols pots, no tens límits, els límits te'ls poses tu, els límits es poden vèncer. Això és així quan estem parlant d'alt rendiment, quan estem parlant d'alta competició? Si vols, pots, realment? No, tant de bo, però no. L'esport no és ni just i molts esportistes que jo porto que es cuiden, entrenen moltíssim i no arriben a ser professionals, es queden pel camí i evidentment, si els hi han vengut la moto que si t'esforces aconseguiràs coses, doncs és molt injust, perquè realment ho han fet molt bé, però hi ha gent més bona que ells. Clar, i això com es treballa? Anem a saber com es gestiona la pressió, no? En partits com aquest, 5 hores, no? Jugant-te tant, amb un psicòleg especialista en alt rendiment, que és l'Oriol Mercader. Oriol, bona tarda, què tal, com estàs? Hola, bon dia, Danae. Oriol, això com es fa, no? O sigui, durant 5 hores i mitja, no? A banda del rendiment físic, i aquí hi ha una gran feina mental, no? Sí, tot això està molt entrenat, són moltes hores, no és casualitat. Ell està amb la Isabel Balaguer, catedràtica de Psicologia, i està des de fa molts anys, la té integrada a l'estaf tècnic, per tant, no és que hagin nascut així, sinó que s'ha creat. Sí. Clar, però el partit resulta que comença i perds els 2 primers sets, et veus que l'altre té 3 boles de partit per guanyar, per liquidar-te, i com es treballa això psicològicament? Com pot ser que ell aguanti en aquell moment, que faci aquest gest al seu entrenador i li digui «Vamos, que jo puc», quan ho tenia tot en contra? És un esport bastant peculiar. Primer té el que no té el futbol, per exemple, no? S'està acabant el temps, jugues amb el temps, perds el temps i saps que al minut 90 el que està jugant amb millors sensacions acaba guanyant. Per què passa això? Doncs arrenquem el Connecticut d'avui parlant amb l'Oriol Mercader, que és psicòleg esportiu i especialista d'aquesta qüestió. Oriol, bona tarda i benvingut al Connecticut. Hola, moltes gràcies, bona tarda. Estem parlant d'una gestió de les expectatives, en el fons, pel que fa a això, a com s'han rebut els èxits d'aquestes dues persones. Crec que són contextos molt diferents. Puc entendre tant la gent que se sent seva, els valors i el que transmet el Rafa Nadal competint, com també puc entendre perfectament la gent que s'hagi sentit molesta. No, evidentment, comparteixo el que és el tuit, que és vomitar tota la merda, però sí que són 2 contextos, que són 2 victòries que les hem de contextualitzar per entendre per què una genera atacs i l'altra, en canvi, genera que tothom estigui parlant de Nadal com si fos la millor persona del món. Comencem. Bueno, a Bèlix em diuen. I jugo en el Futbol Club Barcelona de la Lliga Genuine Santander. Com he arribat? No ho sé ni explicar-t'ho, no ho sé. Jo em trobo la Bèlix molt xof, realment a mi m'impacta. Estava malament, anímicament. Vaig estar buscant com el podia ajudar. Vaig passar un procés de depressió i va ser molt dur, va ser molt complicat per mi perquè em sentia molt sol, em sentia inútil. Sí que vam veure que el tema del futbol del Barça, doncs la Bèlix era un gran fanàtic i a partir d'aquí va ser, bueno, agafem aquesta passió i anem con personas, con profesionales adecuados. Herramientas que a tiempo real nos dicen cómo está nuestro impulso, cómo está nuestra emoción, cómo está nuestro cuerpo y podemos entrenarnos. Con Luis Enrique puede llevar a hacer entrenos extremos, entrenar situaciones específicas de estrés. Un tratamiento combinado para poder enfrentarse a otra situación de máxima tensión. El clásico de octubre contra el Real Madrid. Un element que ha agafat molta importància en aquest sector després de la pandèmia són les xarxes socials, amb l'aparició d'influencers que prediquen missatges controvertits. A més consum d'Instagram, més pressió pel tema del cos i no parem aquí, i anem al següent. A més pressió i posar el foc en el tema del cos, més alteracions de trastorns alimentaris, de trastorns de la conducta, entre ellas la vigorexia. Y controlar los nervios, esto seguro que se habrán dado cuenta, y el estrés es fundamental a la hora de enfrentarse sobre todo a un nuevo trabajo. Con la ayuda de Oriol y de la realidad virtual, los jóvenes que vamos a conocer en el siguiente reportaje están a punto de conseguirlo todo. Aquí tenemos un grupo de chicas con discapacidad intelectual, a punto ya de ir a trabajar en una empresa ordinaria. Vamos a entrenar cómo controlar los nervios y el estrés. Traigo los aparatos para entrenar, las gafas, las máquinas de respiración. Empezamos ya a trabajar con las gafas, ya lo sabéis. Os vais a ir a un lugar espectacular
Hoy hemos escogido Debajo del mar. Relajaros, respirar bien, dejaros llevar por lo que veis. Débora está viendo estas imágenes. Donde ella mira, nosotros vemos lo que ve. ¿Cómo te encuentras? Muy relajada. ¿Este aparato, Uriol, en qué consiste? Es un detector de emociones. Pones el dedo, te detecta y mediante el corazón te dice qué estado emocional tienes. Rojo, si no estás bien, azul, si estás bien y verde, si estás súper happy. Pues eso es que quiere decir que no te relajas lo suficiente. Dentro de esta máquina hay un ventilador. Cuando se concentre, esta pelota se le va a levantar y tiene que ir girando poco a poco y completar la vuelta. Parece que va a dar la vuelta al completo. La sesión ha ido muy bien, está muy relajada, muy concentrada y ya preparadísima para ir al trabajo. Ho fan servir també per curar fòbies. A la que els hi poses la situació s'ha acabat. S'agafen a la cadira, es posen tensos, els ombros arriben a les orelles i a partir d'aquí l'objectiu de la sessió és que passi d'aquí, que torni a sentir-se relaxat en aquell entorn. Donde yo estoy en el sofá, qué bien que a mí esto no me está pasando, con lo cual hay esta distancia que nos da este morbo. Los estrenos van en aumento. Es como la parte femenina de los hombres. Es esa parte de que un hombre va creciendo y poco a poco va entendiendo la parte femenina que tiene en él mismo y esto le provoca una serie de conflictos, le provoca también una maduración emocional y podemos entender la psique humana a partir de esta relación con el ánima. El ánima puede actuar como puente